una miqueta més, perquè anem una mica tard, per tant demanaríem als ponents que intentin ajustar-se als 10 minuts per presentació i així quedarà una mica de temps al final per poder, perquè pugueu fer preguntes i per poder debatre sobre les qüestions que s'hagin tractat. Aleshores us presento les persones que intervindran en aquesta taula. En primer lloc tenim l'Eric Haug, que és periodista, comunicador i curador d'idees, soci director de Copperfield for Social Good, exdirector de comunicació a la UOC i ens parlarà de UOC Plugged Ments Obertes. En segon lloc tenim en Carles Agustí, que és en segon lloc però està al final de la taula, que és comissionat de participació ciutadana i associacionisme de l'Ajuntament de Barcelona i ens parlarà de la Casa de les Idees. En tercer lloc tenim l'Andreu Estany, cap de l'àrea de Medi Obert de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, que ens parlarà del projecte tècnic de Medi Obert de Justícia Juvenil. I per últim, en Juan Insua, del CCCB, cap de projectes del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que ens parlarà del CCCB Lab Participació. Aleshores, sense més, començarem per aquest ordre. Per tant, Eric, si vols començar, endavant. M'han dit que teníem originàriament 15 minuts i si puc baixar 10 millor, sí que intentaré fer-ho i si puc encara amb menys temps. He mantingut la diapositiva original aquí sí perquè m'heu donat peu a una de les últimes preguntes de la intervenció del Julen en què em preguntaven si tot això del bé social, el bé comú, el social good era una moda. Bueno, en el nostre cas nosaltres som una jove empresa que bàsicament el que intentem efectivament que el bé social deixi de ser maquillatge, deixi de ser, no sigui una moda sinó que formi part de l'ADN de les empreses, dels emprenedors. El que bàsicament ens dediquem, perquè ens entengueu una mica, és caçar idees, caçar bons projectes emprenedors i posar-los en contacte amb inversors d'impacte i pel mig, pel camí, fer un procés que també comentava el Julen, de prendre consciència del que és un procés emprenedor amb visió humana. Sobretot ens ocupem de les persones i dels equips en aquests projectes emprenedors. Dit això, jo estic avui aquí no com a Copperfield, sinó com a l'anterior director de comunicació de la UOC per explicar-vos un projecte que vam posar en marxa, que també és un projecte producte de la crisi. De totes les maneres, perquè em pugueu contextualitzar, no us he posat ni adreces de Twitter, ni mails, ni tot això, perquè efectivament el Google que ens observa, com deia el Julen, és fàcil si poseu Eric Haug, que tampoc n'hi ha tants. Ja trobareu un baixista, i a mi em sembla. En podeu fer dos, sí. En podeu traçar perfectament tota la trajectòria, però també perquè entengueu una mica, perquè som persones, tots som diferents i tenim una vinculació amb els projectes, entengueu una mica el perfil. Jo efectivament soc periodista i he acabat sent curador. M'han dit els lingüistes que no puc dir curador en català perquè ve de la sanitat, això, però els que estem anglicificats, la curació ens agrada perquè ens agrada més que comissari d'una exposició, però bàsicament el que fem és tractar amb molta cura, això sí, les idees, els projectes i les persones que ens venen a presentar les seves idees i projectes. També he volgut posar aquesta diapositiva perquè tinc altres experiències d'intents inèdits que comentaré després sobre intentar que la ciutadania tingui un rol actiu en els processos de decisió dels governs. I aquesta era la meva faceta de diplomàtic ciutadà com ambaixador ciutadà a una ciutat que coneixeu bé, que és Sarajevo. I vaig ser reporter durant la Guerra dels Balcans. I després de la guerra, en l'època de reconstrucció, la ciutat de Barcelona va decidir enviar dos periodistes com ambaixadors a Sarajevo per dirigir tots els projectes de reconstrucció de la ciutat i em va tocar aquest honor. Per tant, veure destruir una ciutat i després poder entregar les claus dels apartaments reconstruïts gràcies a l'ajuda i la solidaritat d'una ciutat com Barcelona que va convertir Sarajevo en el seu districte 11, doncs és absolutament una experiència única i irrepetible. Però jo crec que s'hauria de repetir. Per tant, la diplomàcia ciutadana la deixo sobre la taula per si algú vol fer una comunitat de pràctica sobre això, doncs que la feu. He triat... L'estructura de la presentació és molt semblant a la del Julen. Sempre ens agrada inspirar-nos en gent que en sap d'això. Jo, com bon periodista, investigo, reporto,
però sempre penso que no sé de res, sabem de tot i de res, per tant deixo els experts que parlin. He triat la Beth Novick, a part de la seva experiència en processos de govern obert i com a assessora del president Obama, que també ha sortit en la presentació del Julen. L'hem triada perquè va ser una de les ambaixadores del projecte Walk and Plug, igual que el Julen va actuar com a jutge d'aquest invent, d'aquest challenge, d'aquest concurs obert d'idees, i perquè em sembla que va relacionar també, és un missatge molt interessant per a les comunitats que heu fet aquí al llarg d'aquesta 8a edició. Bueno, efectivament, el que creiem bàsicament és el que ella diu. Diu, nosaltres estàvem acostumats a que teníem la possibilitat de participar, d'incidir en els processos públics i en els governs a través d'un vot que s'exerceix cada 4 anys. Alguns de nosaltres, com a estrangers, residents comunitaris, no tenim la possibilitat ni tan sols d'això, de votar totes les eleccions, només algunes, i gràcies als social media, als mitjans de comunicació socials, doncs això ha canviat. Això també ha canviat el... Això no sé si ho podeu veure, està una mica petit, ara m'he aficionat als mind maps, ho sento, ja que s'afegien el PowerPoint, el Prezi, jo ara m'he aficionat al mind map. Però bàsicament alguns conceptes que sí que han sortit i que van vinculats al procés del challenge, que és el context i el marc de per què una universitat finalment decideix llançar-se en un producte com llançar un concurs obert d'idees, no només a la seva comunitat d'estudiants, sinó a tota la població. Bàsicament per algunes coses que han sortit abans. Vivim en una societat de la infoxicació. Em sembla que això és un terme acunyat per l'Alfons Cornella, si no vaig equivocat, que també l'heu tingut aquí i que ho devia parlar en la sessió que vau fer amb ell, però sí, hi ha una infoxicació incipient que evidentment afecta a com ens estem concebent aquesta nova economia que és tan apassionant, però que també provoca molta incertesa, i el que nosaltres hem d'aprendre és a gestionar aquesta incertesa. No? Hi ha una certa desafecció. Avui llegíem que aquesta desafecció no només en no saber de què treballaré el dia de demà, no saber en qui confiaré el dia de demà, quan els líders polítics... Avui ha sortit, em sembla, l'informe de Transparency International sobre els nivells de corrupció i la percepció que la gent té sobre els nivells de corrupció de cada un dels països. Resulta que Espanya ha caigut 10 llocs en aquesta llista. Crec que la qui més ha caigut és Síria i després Espanya. Us podeu imaginar. I estem ara, si Dinamarca és el primer i Afganistan és l'últim, nosaltres estem, em sembla, que entre Brunei, Polònia i Cap Verd. El nivell de percepció que la ciutadania espanyola té sobre la corrupció en el nostre país. Què es pot fer? Què podem fer nosaltres perquè això canviï? Doncs, evidentment, no n'hi ha prou amb anar a votar cada 4 anys, que evidentment és una arma molt potent, però una altra arma molt potent és efectivament poder expressar la nostra opinió, poder incidir en els governs a través de comunitats com les que heu impulsat vosaltres. I això fa també que el rol nostre, i per això volia incidir una mica també en la meva biografia, el nostre rol canvia, ha canviat el rol del periodista, ha canviat el rol del professor i ha canviat el rol fins i tot del líder polític. Ja no som el periodista el que interpreta la realitat, el que interpreta el que està succeint, el que interpreta l'actualitat, ja no és el professor el que té el monopoli del coneixement, tota la sabidoria que transmet unilateralment, ja no són els mediadors els que tenen tota la veritat, la informació la tenim al nostre abast i nosaltres l'únic que hem de fer és filtrar aquest coneixement. I això em porta a apuntar que una de les fórmules que nosaltres, o almenys el més important que hem tret del Walk and Plug, del concurs d'idees, és la capacitat d'acceptar i aprendre del fracàs. Igual que ho va ser el Fòrum de les Cultures en el seu moment, que jo sempre defineixo com un dels el fracàs més gran en comunicació en el qual he participat, però és el que més m'ha ensenyat, amb el Walk and Plug ens passa exactament el mateix. I vaig directament a definir-vos què és. Per què una universitat, això és el més important, decideix llançar un concurs obert d'idees? Se suposa que aquest no ha de ser un rol de les universitats. Sempre entenem, hem parlat de l'aliança universitat-empresa, però en aquest cas intentava ser una aliança universitat, empresa, institucions i una quarta pota que no tenim mai en compte, que és mitjans de comunicació. I en aquest cas no només mitjans de comunicació tradicionals, sinó també mitjans de comunicació socials. I sobretot intentar entendre que la universitat no és només una comunitat d'estudiants, investigadors,
professors, i en el cas de la UOC molt específicament, són professors de totes les universitats del món, que és el que en diem els consultors, els docents, sinó que la universitat tenia la missió, i sobretot en una situació de crisi, gràcies, doncs crec que el minut el podré apurar, en una situació de crisi el que obligava la societat és estar més connectada amb aquesta societat. Per això vam llançar, sobretot, a més perquè teníem molt pocs recursos, un concurs d'idees en el que en primer lloc, evidentment, intentava fer una comunicació més directa amb tots els públics i no només amb la nostra comunitat. Intentava al mateix temps ser un projecte que motivés internament a la universitat perquè precisament canviar la seva consciència i no només dedicar-se a vendre productes sinó a estar preocupada i més pròxim dels problemes de la societat en la qual estem immersos i després, evidentment, llançar un projecte que tingués impacte social, és a dir, que donés solucions o almenys esperança en aquells que estaven vivint la crisi perquè la universitat entenem que també és un actor social important. Només acabo donant-vos alguns impactes del que va ser el concurs. L'impacte els continguts, els projectes guanyadors encara els podeu veure i consultar tant a la web com de l'app que encara està disponible, però simplement ens vam plantejar un repte que era efectivament que des de la universitat sortissin solucions a la crisi. Vam llançar el concurs, el va estar obert durant 17 setmanes, en ell van participar 32 jutges en 8 categories diferents, esperàvem recollir unes 200 idees, en vam recollir 720, des de Sant Jordi fins a finals de maig, a la primera fase, van entrar 720 projectes, el que vol dir una comunitat d'emprenedors de gairebé 3.000 persones, van votar aquestes 720 idees i projectes, van rebre 95.000 vots, 1,5 milió d'impactes a les xarxes socials i als mitjans de comunicació, va haver sessions presencials també, efectivament, es van organitzar 20 tallers per acompanyar aquestes idees en el procés de conversió en projectes emprenedors, al final efectivament va haver 8 guanyadors, un per cada categoria. Tenim constància pel seguiment que s'ha fet doncs que efectivament aquests 8 guanyadors han acabat engegant projectes emprenedors. Com us deia, de totes maneres, el que més hem après d'aquest concurs és el que no ha succeït, que és que aquest concurs s'ha quedat aquí, no es van donar premis en metàl·lics, es va donar premis en formació, entenem que els guanyadors estan estudiant els seus màsters i els seus postgraus que han guanyat, però ens ha quedat una comunitat de 3.000 persones o 95.000 vots, que poden ser doncs, tranquil·lament 5, 6, 10.000 persones més, que tenien ganes, que havien confiat a la UOC i que al final no se li ha fet cap tipus de seguiment. És a dir, des de l'organització, com us passava a vosaltres en l'anàlisi que heu fet, des de l'organització no se'ls ha acompanyat, no s'ha capitalitzat aquest capital humà i de coneixement. Es va intentar, efectivament després tindreu ocasió d'escoltar el Ricard, es va intentar que aquests extracomunitaris universitaris formessin part de la comunitat a través de la xarxa alumni i això no s'ha aconseguit. Jo crec que és la millor lliçó que podem aprendre d'aquesta experiència, a banda del fet que efectivament si és possible unir universitat, institucions, empresa i mitjans de comunicació, la segona lliçó que hem d'aprendre és que tota aquesta gent que ha participat, que ha posat la seva il·lusió, el seu coneixement, el seu entusiasme, després no els pots deixar tirats i has de seguir comptant amb ells, has de seguir donant pautes i has de fer l'acompanyament, i això potser és el més difícil en aquests processos que iniciem de governs oberts. És a dir, no es tracta de que, com tornant al principi, de que cada 4 anys fem projectes perquè ens votin, sinó que el procés de les comunitats ha de seguir en el temps. Vosaltres porteu 8 edicions però ja us esteu repensant, efectivament això és la part més difícil, no? I per tant us animem a seguir així. Gràcies, i perdoneu si m'he estès més del compte. Disculpeu, gràcies al Centre d'Estudis Jurídics doncs, per l'oportunitat de poder exposar la Casa de les Idees i més enllà una mica el nostre plantejament en temes de relació administració-ciutadà, que és com ens agrada dir-li a la participació ciutadana a l'Ajuntament de Barcelona. Primer una mica de context. La Casa de les Idees és una experiència més en una línia concreta que hem encetat a l'Ajuntament de Barcelona, que l'explicarem, però bo contextuar el per què. No? És evident que vivim... la Casa de les Idees és una de més que anirem aplicant, l'estrella del qual serà el projecte de govern obert que en breu presentarem a l'Ajuntament de Barcelona.
És evident que hi ha un context de crisi de la política que podem definir, com podem veure aquí, passa que la diapo, el de polítics hauria d'estar a l'altra banda, per entendre'ns, ben lluny de Ciutadans. No? Això vol marcar una distància, vol representar una distància entre ciutadans i polítics, que és evident que avui hi ha en la societat, una desconfiança, aquí ens hi podríem estendre molt, tenim 10 minuts, per tant, diguem-ho salto, em sembla que tots els que estem aquí podríem estar més o menys d'acord. Es tracta de, però Grullo diria, recuperar la confiança dels ciutadans, no? Només a nivell d'exemple, com s'ha transformat la societat en poc temps, no? En qüestió de 10 anys, segurament catalitzat, o segur catalitzat per la revolució digital, però segurament sense la revolució digital també acabaríem tenint la mateixa situació. La societat s'ha mogut, ha avançat de manera més ràpida que l'administració o que la política, d'aquí aquesta distància. Teníem un model que seria la part de dalt d'aquest quadre, les dues boles de dalt, això seria fa 10 anys, fa 20 anys, amb una societat més aviat passiva, potser no tant perquè era passiva com perquè tenia pocs canals per expressar-se. Abans de la revolució digital, més enllà de les manifestacions, hi havia les cartes als directors, però hi havia pocs canals per expressar-te. Els governs, l'administració controlava la informació, això dotava els gabinets de comunicació d'un paper polític important, es podia dosificar, es podia fer. Passem en pocs anys a un model gairebé el contrari, en el que els ciutadans, a més d'estar més formats, més madur, la democràcia més madura i més assentada, a més els ciutadans, catalitzat per la revolució digital, però no només per la revolució digital, un esgotament del sistema, les diverses crisis que patim, tot el que vulgueu, tenen multiplicitat de canals per expressar-se, fins al punt que la informació està ja de la banda ciutadana i els governs en qüestió d'informació actuen gairebé reactivament. Això ha afectat molt la feina dels gabinets de comunicació. Quantes vegades governs o institucions concretes convoquen una roda de premsa per al cap de 2 dies i als 5 minuts ja s'està piulant per la xarxa tot el que es dirà a la roda de premsa i quan arriba la roda de premsa ja s'ha dit tot, no? Vull dir, això ha canviat en pocs anys, moltíssim. Es tracta doncs d'anar cap a nous models de governança que responguin més a aquests nous paràmetres. Determinada manera de fer política directament s'ha acabat. I ens hem d'adaptar als nous temps, uns nous temps o uns nous models de governança que han d'anar basats en implicar el ciutadà, amb la implicació ciutadana, basats en obertura, basats en transparència, molt d'acord amb els principis de govern obert. A nivell d'Ajuntament de Barcelona tenim aquest lema, tot això ho definim amb aquest lema, seria de governar, passar de governar per a les persones, que ha estat molt bé venint d'una dictadura, una transició, anys 80, anys 90, a governar amb les persones, no? Un canvi d'una sola paraula que porta implícit aquesta implicació ciutadana, no? És evident, es deia abans, els ciutadans ja no voten cada 4 anys, poden votar cada dia, entre cometes, per tant, influir cada dia. Tenim una població amb eines, amb ganes, amb recursos, per què no aprofitar-ho? I aquest és el canvi de xip que hem de fer. Qui millor coneix el seu barri, el seu carrer, que l'associació de veïns o els veïns que viuen allà, o el sector X, medi ambient, el que sigui, que els experts de l'àmbit. Per tant, fer-ho amb ells, compartir tots els projectes. Aquest seria el principi del qual es desgranen diversos projectes. Entro perquè no se'm mengi el temps en Casa de les Idees. Us explicaré el procés. Que la llàstima d'un repte ciutadà és que quan s'acaba has de treure el web, perquè si no la gent segueix posant idees quan ja s'ha acabat el termini, no? Per tant, jo no us puc ensenyar el web en si, però sí que us ensenyaré una cosa pràcticament idèntica que teníem. La Casa de les Idees és un projecte que neix en el si de la Comissió Mixta de Lluita contra els Desnonaments que tenim a l'Ajuntament de Barcelona. Mixta vol dir, per tant, composada per l'Ajuntament, pel Govern i per les entitats. Això va ser un acord, un pacte al qual vam arribar amb la PA, amb la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Aquesta Comissió Mixta de Desnonaments, el primer que va fer va ser un acord de Govern amb una sèrie de mesures primeres de lluita contra els desnonaments que s'havien d'anar desplegant, no? Entre elles hi havia fer un procés participatiu per garantir el dret a l'habitatge. I d'aquí em va sortir la idea de fer un repte ciutadà.
Tot repte ciutadà requereix d'una pregunta inicial que llences a la ciutadania per després presencialment, però sobretot digitalment, recollir propostes i opinions. En aquest cas, la pregunta pactada en el si d'aquesta comissió va ser la que veieu: quina és la teva proposta per afrontar els reptes de l'habitatge a Barcelona? Una pregunta prou genèrica que encabeix tot, i quatre ítems per centrar les aportacions que hi havia: prevenir els desnonaments, que era la inicial, garantir l'habitatge a persones amb dificultats, s'entén bàsicament econòmiques o d'accés, afavorir la mobilització d'habitatge, per tant el problema dels habitatges buits, o generar i generar nous conceptes d'urbanisme. També creiem que més enllà de si un pis està buit o no, o de com accedir-hi, també la composició urbanística de les ciutats podia ajudar a millorar o empitjorar el dret a l'habitatge o l'accés a l'habitatge, en aquest cas. El procés, com us he dit, el primer va sortir de la comissió mixta. Després hi ha una fase de presentació de les propostes, ara us ensenyaré un pantallasso, diguem, de com es podia presentar, via digital, una sèrie de propostes, en format de plataforma de coinnovació, que ara doncs, presentarem el que és. Això dura de l'ordre de 2-3 mesos, en què els ciutadans, entitats, qui sigui, pot anar posant propostes en aquest repositori, en aquest web de Casa de les Idees. Després hi ha una primera fase, es constitueix un jurat d'experts, hi ha una primera fase en la qual es fa un estudi de les propostes i selecció de les 30 millors. De totes les que arriben, se'n seleccionen 30. Després es va procedir a la sessió presencial de treball. És molt important, amb reptes ciutadans d'aquest tipus, que són bàsicament digitals, fer sessions presencials també. Això és un principi per tota la participació ciutadana. Ara que tendim a fer-ho tot digital, no perdre de vista mai el presencial, i també aquí. Vam fer una jornada de treball de tot un dia que va anar francament molt bé, perquè hi va haver molta sinergia entre les propostes, entre els projectes que havien arribat, i es van retroalimentar, alguns es van ajuntar, etc. Finalment el jurat fa una selecció dels 10 finalistes, que se'n diu així. Això era el format, no és exacte, perquè com he dit aquell web ha quedat eliminat, però sí que és vàlid, de com funcionava el tema. Les lletres en groc de dalt que veiem seria la pregunta tipus, per entendre'ns, i els ciutadans anaven penjant idees amb foto, que si entraves dintre d'aquesta idea, diguem, se't desplegava tota una explicació del per què, els motius, etc. I entre ells mateixos, o ciutadans que hi entraven, podies votar i comentar la idea. El vot popular era un dels factors que servia per triar els primers 30 i després els 10 finalistes. Tenia un valor, si no m'equivoco, del 20%. Tampoc pot tenir el seu vot digital, té un valor relatiu, on serà un 15 o un 20%, era el pes que tenia. Val? Al final, el resultat quin va ser? Vam rebre 93 projectes, i m'agradaria remarcar-lo de projectes, no propostes o idees. Nosaltres què pensàvem? I aquí vam tenir una sorpresa, que segons com es miri pot ser positiva o pot ser negativa, jo crec que és positiva, que és que el procés va ser molt més qualitatiu del que esperàvem, però molt més, i menys quantitatiu. O sigui, per una banda positiu, per l'altra, si voleu, negatiu. La idea era obrir-ho a tota la ciutadania. Esperàvem rebre alguns centenars de propostes, però en propostes, gràcies, en propostes s'hi podia encabir de tot, no? I també els trolls, per entendre's, els batots, els banquers a la presó, bueno, això ja era una proposta, no? La sorpresa, positiva o no, va ser que no hi va haver, zero trolls, no hi va haver trolls, tot van ser projectes, clar, molts menys dels que pensàvem, però tots qualitatius, tots, és que no n'hi havia cap d'espam o trolls o res, tot era qualitatiu. I vam arribar a rebre 93 projectes, remarco-lo de projectes, perquè eren detallats, treballats, explicats, alguns amb vídeos, alguns, o sigui, 93 realment projectes. 603 vots i propostes i unes 20.000 visites. No? Acabo amb el reconeixement. Sortir abans m'ha semblat aquí en el debat. I què es fa amb aquests? No? I la continuïtat quina és? Llavors què passa? No? Evidentment, el que no podíem fer l'Ajuntament és adquirir el compromís de que els 10 guanyadors els faríem. Home, clar, no, què et trobes? No? Pot haver una brillant idea que és guanyadora, però que és inaplicable urbanísticament a Barcelona.
Algú que proposa al mig del barri de Gràcia construir un edifici de 50 plantes, no? Posem aquest exemple tonto, no? Però potser era una idea boníssima perquè l'edifici era no sé què, no sé quantos, sortia votada, però no ho pots fer. Bueno, és un exemple tonto, per entendre'ns. Aleshores, no podíem comprometre'ns, el que surt ho aplicarem, però sí que podíem comprometre'ns a acostar-nos al màxim mil·límetre, al mil·límetre d'aquesta ratlla vermella que no podíem creuar. I això com vam intentar o com estem encara intentant garantir-ho? Primer, òbviament, la pròpia presència a la xarxa. La xarxa no té fronteres, per tant, hi havia 20.000 visites de tot el món, a més, no ho he dit abans, aquí van arribar propostes més enllà de Catalunya, de tot el món. Per tant, la pròpia presència a la xarxa ja és difusió, ja és reconeixement. Una publicació amb les 10 finalistes, espais a Barcelona Activa, d'aquelles idees que ho necessitessin. N'hi havia algunes que venien ja de despatxos d'arquitectes o d'associacions que ja tenien espais, per tant no els requerien, però n'hi havia d'emprenedors personals o idees personals que necessitaven un espai. De fet, 2 de les 10 ens han demanat espai a Barcelona Activa i per tant doncs el tenen. Reunions de treball amb el gerent d'habitatge, i és important destacar que era amb la figura del gerent, que alguns el coneixereu, l'Antoni Sorolla, era directament amb ell i amb els seus col·laboradors, reunions als 10 finalistes per veure la viabilitat de les seves idees o en cas de que l'Ajuntament no pogués aplicar-les, redirigir-les. Finalment, un acte de reconeixement al Saló de 100 amb el primer tinent d'alcalde, en aquest cas l'alcalde no va poder venir a última hora, amb el primer tinent d'alcalde, una entrega d'un diploma, un reconeixement personal a la tasca d'aquestes persones. I al final, ja última frase, al final es tractava d'intentar, com deia, portar-los a terme o directament, per què no, un projecte d'aquests, doncs, pot ser comprat per l'Ajuntament de Barcelona i ser aplicat, o més fàcil que influeixi sobre alguna cosa que està fent la ciutat, que pugui realment influir, o via privada, via iniciativa privada, via Barcelona doncs no ho agafa, però pot ser un projecte d'emprenedoria important, o un altre que no controlem, que és que Barcelona no ho agafi, però Estocolm sí. La xarxa no té fronteres, hem rebut propostes de Suècia, de Finlàndia, doncs potser algun municipi que ho consulta per algun lloc, li interessa aquella idea, no s'aplica aquí, però sí que li encaixa a la ciutat d'Oslo, és igual, i nosaltres encantats de que així sigui. Bàsicament, en 10 minuts seria això. Gràcies. Bon dia. És una oportunitat per mi poder donar a conèixer aquesta experiència que s'ha fet des de Medi Obert en relació a la 8a jornada que s'ha anat fent any rere any en relació al programa Compartim. Bé, una miqueta com a introducció us hauria d'explicar què són els serveis de justícia juvenil. Els serveis de justícia juvenil estan articulats en 3 eixos. Un és la mediació i l'assessorament tècnic, l'altre l'execució de mesures no privatives de llibertat en medi obert i l'altre eix és l'execució de les mesures privatives de llibertat en centres educatius. L'experiència que us vull explicar és una experiència que s'ha vingut fent any rere any durant aquests 7 darrers anys, i aquest seria la 8a edició, en què des de medi obert s'ha mitjançant l'ajuda del programa Compartim ha lograt articular una sèrie de propostes determinades en relació a temes que preocupaven el col·lectiu de medi obert. Dona la circumstància, o m'ha sorprès ara mirant els meus papers, que avui dia 3, fa justament un any el nostre director general va signar una resolució, el director general d'Execució Penal de la Comunitat i de Justícia Juvenil va signar una resolució en la qual plantejava la necessitat d'incrementar la capacitat contenidora i la intensitat de les intervencions en el que és en el medi obert. Això a què venia? Venia, com bé sabeu, o en tot cas us introdueixo, fa més de 30 anys que els serveis de medi obert donen aquestes atencions als menors i joves que han comès delictes, han comès infraccions i han estat jutjats i condemnats pels jutjats de menors. D'aquests 30 anys d'execució en farà escaig una mica més de 20 que es va fer un projecte tècnic del Servei de Medi Obert. Aquest projecte tècnic s'ha hagut d'actualitzar i és una miqueta l'experiència que ara us explicaré. A què venia la constitució, el desenvolupament d'aquest nou projecte tècnic
que donaria un salt qualitatiu a un projecte de l'any 1990. Doncs bé, durant tots aquests 30 anys hi ha hagut una sèrie de canvis legislatius i administratius molt importants, com és la llei 5/2000, el decret de desenvolupament d'aquesta llei, la llei de justícia juvenil. Hi ha hagut diversos decrets de reestructuració interna per tal de regular el que era l'execució penal amb justícia juvenil a Catalunya. Hi ha hagut diferents canvis socials i tècnics, com podrien ser l'evolució del que són les famílies, les estructures familiars, la diversitat cultural que hi ha hagut arran dels canvis migratoris, el desenvolupament de les tecnologies de la informació, la tipologia de delictes i conflictes socials que des de Medi Obert, en particular, s'ha hagut de donar resposta. Bueno, tots aquests canvis, tant legislatius com administratius, com interns de reestructuració, han obligat doncs, a tots els equips de Medi Obert, que a Catalunya n'hi ha 8, a regular, a redistribuir, a adaptar-se, a posar-se al dia en funció de tots aquests canvis, no? Tant tecnològics com administratius com socials. Un va ser en el seu moment la incorporació del psicòleg de Medi Obert en els equips, que fins a aquell moment no hi era. El psicòleg de Medi Obert és una figura especialitzada. A més, una especialització cada vegada més gran en quant al que és les seves competències i el desenvolupament amb les intervencions, en el qual és el desenvolupament de programes especialitzats d'actuació en el Medi Obert, programes estructurats, que fins a aquell moment s'estaven fent a centres, però Medi Obert ha iniciat un camí cap a aquesta via. No? Bé, tot això, tot aquest conjunt ràpid que us explico de canvis legislatius, administratius, interns de reestructuracions, canvis socials, què ha obligat, què ha empenyut? Doncs ha empenyut una miqueta a reformular i a fer un nou projecte tècnic, que actualitzés, que revisés, que actualitzés tot el que els equips feien fins a aquell moment, preservant allò que era essencial i desenvolupant totes aquestes noves eines i totes aquestes noves metodologies en el món actual, en el moment actual que ens movem. Aquesta seria una mica la part que volia introduir-vos per situar aquesta experiència que a continuació us explicaré una miqueta en què ha consistit, és a dir, en què ha estat aquest procés col·laboratiu. Com us deia, al llarg d'aquestes 8 edicions, en cada edició, el que era els equips de Medi Obert, el que és l'àrea de Medi Obert, ha anat buscant algun tema que era vital, essencial, necessari per crear noves eines. Aquest any què era? Crear un nou projecte tècnic de Medi Obert. Com s'ha creat aquest projecte tècnic? Doncs bé, a partir de la resolució del nostre director general del 3, del 3 de desembre, això ha donat lloc a que es va articular una estructura de la comunitat de pràctiques que estava formada per les següents persones: un coordinador administrador, una comissió impulsora que estava encarregada d'empènyer aquest procés, de tirar-lo endavant, d'impulsar-lo, de revisar, de donar pautes, de donar criteris, uns moderadors que promouen i dinamitzen la comunitat de pràctiques, uns entusiastes, que en aquest cas la peculiaritat d'aquesta comunitat de pràctiques ha estat que aquests entusiastes estaven formats perquè eren els comandaments dels equips, eren els coordinadors dels equips de Medi Obert. Així, doncs, ells eren la figura fonamental que dins de cada equip impulsava el debat, impulsava la creació, impulsava la redacció, impulsava els fòrums que mica en mica es van anar explicant dins l'estructura del que era l'estructura cooperativa que és eCatalunya. Un metodòleg, la figura del metodòleg la vam incorporar com una figura que conduïa, orientava i cohesionava aquests processos, i 4 assessors externs. És a dir, dins d'aquesta comunitat de pràctiques, a part d'aquesta estructura, teníem una persona que conduïa i orientava més 4 assessors externs, que són professors de la universitat, que assessoraven en cada tema específic que posteriorment es va desenvolupar. Una comissió redactora formada per 4 persones i el reste, que són els tècnics de Medi Obert, que eren 96 professionals de Medi Obert. És a dir, aquesta comunitat de pràctiques ha resultat
d'una complexitat, jo crec, i una novetat respecte a totes les comunitats de pràctiques que hem tingut fins a aquest moment. Pel seu grau de complexitat, pel seu grau de, com us ho diria, d'articulació de processos i de diferents conceptes i articulacions que hem tingut que donar per desenvolupar a través de 5 blocs, que eren tots els temes que s'havien de tractar, i que aquests blocs es discutien a nivells dels equips i es anaven desenvolupant dins uns fòrums de la Catalunya. En principi, doncs, aleshores, què es va fer? Com posàvem en marxa una comunitat tan complexa com era aquesta? Doncs es van fer 2 seminaris a començaments d'any, entre febrer i març d'aquest any, d'aquest any 2013, 2 seminaris que van ser d'informar a tot el col·lectiu dels tècnics de medi obert com faríem aquest procés. I una jornada de treball amb aquests 5 experts, amb aquests 4 experts, més el metodòleg, per a partir dels blocs que teníem, uns blocs temàtics, poder començar a organitzar el treball que es faria posteriorment. Dir-vos que, clar, el procés ha estat molt marcat amb un ritme molt ràpid en el temps, perquè això, penseu que vam començar el mes de gener, febrer, a la pràctica entre gener i març és quan es va iniciar tot aquest procés, i es va entregar tot el material acabat el 10 d'octubre, és a dir, fa molt poquet es va entregar tot aquest material per poder passar-lo al servei de difusió, fer la revisió estilística i posteriorment fer la publicació. Per tant, ha estat un procés que, a més, hi ha hagut l'estiu pel mig, s'han hagut de treballar amb molta intensitat, especialment la comissió de redacció, a partir d'aquests materials que s'anaven penjant en els fòrums dins de Catalunya. Dir-vos que dins d'aquest fòrum es va crear una wiki en què permetia que des de qualsevol punt que hi hagués accés a la xarxa es pogués, tant els tècnics de medi obert, a partir del debat o les aportacions del propi tècnic o del referent de l'equip, d'aquest cas del coordinador de l'equip, que recollia les aportacions i els debats de l'equip es penjaven allà, i a partir d'aquests fòrums és el que va donar lloc a que s'extregués els materials que posteriorment servirien a la comissió redactora per poder començar a escriure aquest guió. M'he saltat una cosa. D'aquests blocs, que eren una sèrie de... era una guia de temes a tractar per no oblidar res, d'aquests blocs es va extreure en una reunió amb el metodòleg i els assessors el que era el guió del projecte tècnic. I a partir d'aquest guió del projecte tècnic, la comissió redactora va poder començar a escriure. El procés de medi ha tingut més complexitat perquè penseu que els equips de medi obert estan territorialitzats, és a dir, el que és a l'àrea de Barcelona n'hi ha 5, però després n'hi ha una a Tarragona, una a Lleida, una a Girona i una a Terres de l'Ebre. Aleshores, què es va fer també? Cada bloc d'aquests de treball el treballaven 2 equips al mateix temps, amb la qual cosa hi havia com una doble feina, una a dintre l'interior de l'equip i després els 2 equips que estaven treballant al mateix bloc es van reunir, amb la qual cosa va implicar algun trasllat de tot l'equip a l'altre territori, o bé Girona, o bé Tarragona, o els de Lleida van anar a l'equip que està ubicat a Sabadell. És a dir, per això volia destacar una miqueta, anem a dir, l'experiència i el procés, anem a dir, que ha estat, no voldria exagerar, però sí que ha estat ple d'emocions, no? Perquè realment ha estat, durant un període molt curt de temps, ha estat una experiència com molt dinàmica. Si voleu, hi han hagut presses per poder tenir aquest producte tal com ens demanava el centre d'estudis i per complir aquests terminis. A veure, això com va finalitzar? Va finalitzar en el moment que la comissió redactora va poder inserir aquests documents, aquests textos dins el guió, editar aquest document i ser validat pel director general. El moment que el director general ens va validar el document va ser quan ja vam poder-lo passar al centre d'estudis, al servei de difusió, per la seva revisió, per la seva, i ja posteriorment per la seva edició.
Això com ho vam acabar? Doncs ho vam acabar, la guinda final es va posar el dia 14 de novembre del mes passat, amb la qual vam fer una jornada, com cada any, en què vam presentar aquest producte a tot el col·lectiu i vam intentar donar una projecció, doncs, d'alguna manera, a tots els serveis i a totes les direccions que direct o indirectament treballen nosaltres, com pot ser el Departament d'Ensenyament, el Departament de Salut, el que són els serveis socials i també en especial a les entitats que col·laboren amb l'execució de les mesures en medi obert, entitats normalment sense ànim de lucre que col·laboren directament amb que els nostres menors i joves estiguin permetre o facilitar l'execució de les mesures en el seu entorn. Jo com a colofó sí que penso que aquesta ha estat una experiència, jo diria, molt enriquidora. Ha estat, crec, un exercici de transparència com mai s'havia fet, un exercici a què tothom ha pogut participar, tots els tècnics han tingut accés perquè es podia participar tothom, i aquest document està fet de les paraules i dels silencis, com bé es deien a la jornada. És a dir, el que no ha volgut aportar, doncs no ha aportat. I per tant, és un document que té el màxim de consens en tot el col·lectiu, que era, pensem, un dels grans objectius que es pretenia. I per això, penseu que, clar, un document d'aquestes característiques s'hagués pogut fer encarregar a una persona redactar un projecte tècnic, però s'ha optat per una via participativa. Una via participativa però que ha estat molt dirigida, molt conduïda a partir d'aquesta estructura col·laborativa que us he intentat sintetitzar. I bé, com que ja el temps se m'ha acabat, doncs si després en el col·loqui voleu fer alguna pregunta en concret, doncs quedo a la vostra disposició. Moltes gràcies. Si bien la idea inicial era hablar sobre un proyecto de participación y co-creación como pantalla global que realizamos en el Centro de Cultura Contemporánea a partir del año 2010, yo creo que es interesante un poco para cerrar un poco esta mesa. Yo me doy cuenta que en todos los foros y en todos los simposios, etcétera, que en los que participo y en los que asisto y en los que veo, todos de una u otra manera estamos hablando de lo mismo. Es decir, con diferencias de idiolecto, con diferencias de lenguaje, de acuerdo a cada uno de los contextos o de las disciplinas, etcétera. Pero creo que hablando en términos de participación se habla, yo creo que habría que situar un poco el contexto. Una cosa es la participación y otra cosa es la co-creación, ¿no? Y dentro de eso creo que hay tres conceptos centrales para luego ir directamente al tema de esta nueva manera de trabajar y de intuir que afecta a todas las áreas de la sociedad. Uno es el concepto de redes, es decir, se habla con mucha facilidad de redes, pero trabajar en red y entender verdaderamente qué significa trabajar en red, porque ya saben que las redes es un concepto tan antiguo como las religiones, pero que ha sido redefinido, ¿no?, por las nuevas tecnologías. Yo les sugiero que vean, porque es un esquema muy, muy sencillo y ayuda mucho a situar verdaderamente de qué estamos hablando cuando hablamos del trabajo en red, el esquema de Paul Baran, que es uno de los pioneros de Internet. Obviamente se utilizó para otros fines, pero es la diferencia entre redes centralizadas, redes descentralizadas y redes distribuidas. Los padres de Internet tenían como, digamos, horizonte trabajar en un horizonte de redes distribuidas. Y si las redes centralizadas o las redes que podríamos decir del antiguo régimen y se pueden hacer una serie de paralelismos con el correo de postas y un tipo de organización social, las redes descentralizadas tienen que ver con el Estado-Nación, donde algunos nodos se conectan con ciertos nodos, pero no todos los nodos con todos. El horizonte o la utopía del trabajo en red, favorecido por las nuevas tecnologías o por el conjunto de tecnologías que llamamos Internet, son las redes distribuidas. La blogosfera es un ejemplo de red distribuida donde todos los nodos potencialmente se conectan con todos los nodos. Cuando hablamos de participación tenemos que tener en cuenta eso, es cómo podemos
verdaderamente trabajar en un horizonte de redes distribuidas donde todo se habla de empoderamiento de la ciudadanía, etcétera, etcétera. Bueno, se trata de eso, es decir, el mayor número de ciudadanos posibles que accedan a qué está tratando de acceder la ciudadanía, este cambio, o en el caso de las instituciones culturales, con lo que llamamos el antes llamado público. Están tratando de acceder al conocimiento y a la información, que son dos cosas diferentes. Están tratando de acceder a los medios de producción y están tratando de acceder a los medios de reproducción. Estos son los tres derechos básicos cuando se habla de procesos de participación. Después, desde el punto de vista de procesos, yo creo que sí es importante entender que estamos en un mundo donde ha cambiado eso. Precisamente se hablaba de la percepción del ciudadano, continuamente creo que la ciudadanía va por delante de las instituciones. Bueno, es verdad, sí, hay muchas definiciones sobre eso, desde las definiciones más marketingianas de prosumer, de Alvin Toffler, hasta lo que podríamos llamar bricolers, que son tomados de Lévi-Strauss, o la emergencia del amateur. Todo el mundo quiere participar, todo el mundo quiere ser creativo y todo el mundo tiene derecho a participar y a ser creativo. Y para eso se necesitan entender que los formatos, los dispositivos, favorecidos en parte por las nuevas tecnologías digitales colaborativas, es necesario repensar géneros y formatos, es necesario repensarlo prácticamente todo, en el sentido de que las nuevas tecnologías digitales colaborativas lo que hacen es, cuando entran en algún sitio, se repiensa por dentro finalmente a la institución. No es ninguna novedad, esto es algo que hace 5 o 10 años podría escandalizar, pero a la hora de la verdad, cuando entra una tecnología digital colaborativa y se habla de procesos de participación y co-creación, todo lo cambia. Lo cual no quiere decir que seamos ciegos, y ese es otro gran debate que llevaría, digamos, un seminario entero, a lo que sería el lado oscuro de Internet, porque estamos fascinados por las nuevas tecnologías, pero no nos damos cuenta que Internet es también lo que se llama la nube, que es una cosa etérea. No, la nube son una serie de centros de datos que le llaman las nuevas fábricas del siglo XXI, etcétera, que están perfectamente localizados en determinados territorios. Por lo tanto, ni fascinación a crítica, ni entender que estamos dentro de la criatura. Y la criatura tiene, para ser muy sintética, una doble cabeza. Una cabeza que es más democratizadora, que empodera al ciudadano, etcétera, etcétera, y otra cabeza que lo controla. Que lo controla. Entonces, seamos conscientes de eso. En el caso específico de pantalla global, lo que intentamos, dentro de los muchos procesos de participación, co-creación, etc., es crear una exposición. Los propios comisarios, que eran Gilles Lipovetsky y Jean Serrois, intentaron que la visión prescriptiva, porque aquí hay otra cuestión fundamental también desde las instituciones culturales, políticas, etcétera, que es el dilema de la prescripción. Hasta finales del siglo XX, las instituciones culturales y las instituciones en general, la universidad, etcétera, estaba acostumbrada a prescribir. Prescribir significa que yo soy la autoridad moral y ustedes, que están allí de manera pasiva como ahora, escuchan y, por lo tanto, reciben y acatan. No, esto también ha cambiado. La intuición de los comisarios fue decir, vale, nosotros hacemos un discurso dividido en las grandes transformaciones del mundo audiovisual, que sería, no sé, bueno, la pantalla deportes, la pantalla videojuegos, político, vigilancia, etcétera, etcétera, y por otro lado, los contribuidores, los prosumers, los amateurs, etcétera, pueden aportar su visión sobre cada uno de esos temas. Eso se hizo en tres procesos, que es el proceso de incubación, donde se explica cómo era la exposición, etcétera, que estamos pensando. Él se unió a la parte de representación, tuvo una parte de representación virtual y una parte presencial, y luego hubo un proceso de post-exposición donde de alguna manera se cierra el círculo para seguir hablando. Esto es interesante entenderlo porque, digamos, este proceso continuo en el que estamos inmersos, que es antes, durante y después. Y los procesos no se cierran, sino que realmente son, de alguna manera, una semilla, un pozo para nuevos procesos. Eso permite
a los ciudadanos, a los contribuidores, etcétera, participar desde el comienzo, participar y discutir con los propios comisarios, en este caso. Luego, aportar sus propias obras, que en este caso, por cada una de las pantallas duraban 2 minutos y la gente podía crear su contradiscurso o el discurso contrario a los comisarios o a los curadores. A mí tampoco me gusta demasiado la palabra comisario, sería mejor curador, en el sentido que cura, ¿sí? Y la posexposición, que era una reflexión sobre lo que había sucedido en el proceso y lo que había, de alguna manera, lo que podía quedar y en qué podía transformarse. No importa que les pase pantalla si se los explique, porque todo esto, si ustedes entran en pantalla global, lo tendrán. Tendrán cada una de las, digamos... del material que se ha ido acumulando, qué significa participar en el proceso de incubación, todas las itinerancias que ha habido de la propia exposición, cómo se puede trabajar en el archivo, etcétera, etcétera. A mí me parece que lo verdaderamente interesante es que estos procesos, que se pueden aplicar a una cuestión específica, como sería un producto cultural de esta naturaleza o todo, implica... un antes, durante y un después, e implica una serie de cuestiones que también van al centro de las problemáticas. Una, obviamente, es el tema de la prescripción. Otro es el tema de los derechos de autor y copyright, copyleft, etcétera, cómo gestionamos todo esto. Otro es el tema de la retribución o de la contraprestación, porque muchas veces se pensaba, y esto es una autocrítica del propio proceso, que el hecho de exponer una obra, como fue así, de las 300 o 400 vídeos que llegaron de los contribuidores en una institución como el CCSSB, ya era suficiente, y algunos de manera muy acertada dijeron, bueno, es que ustedes están dentro de una institución, todos los que habéis creado este evento habéis cobrado vuestros honorarios, y nosotros nos llamáis a participar, verdaderamente, de una manera gratuita. Entonces, aquí hay un arco voltaico muy interesante para analizar cuando se habla de participación. Este gran llamado a la participación, no nos engañemos, es un invento de O'Reilly en el 2004 con la llamada Web 2.0. Es fundamentalmente un gran invento que nos ha ayudado de lo que podríamos llamar el capitalismo cognitivo o relacional. Pero co-crear... ayudar a que los ciudadanos verdaderamente a tener una sociedad más democrática, más libre, más transparente y más abierta, necesita diseños de coparticipación y que los que antes éramos, digamos, prescriptores, seamos facilitadores, etcétera, etcétera. Bueno, el tema da para largo, lo que vi escuchando a los compañeros es que todos, insisto, todos creo estamos hablando de lo mismo, hay una serie de cuestiones centrales que hay que resolver y que nadie tiene la última palabra. Y hay algo de Pierre Lévy que siempre me gusta repetir, es que es un momento en que nadie sabe todo, todos saben algo, y el denostado concepto de inteligencia colectiva es muy importante para reflexionar sobre ello. Bueno, muchas gracias. A mi m'han encarregat una mica que faci una mica de síntesi de tot plegat. Intentaré agrair també als 4 ponents que s'han ajustat al temps, val? Aleshores intentaré molt breument llançar algunes idees, algunes reflexions, algunes preguntes, per després també obrir una estona de preguntes i debat amb el conjunt del públic. La primera idea que jo diria és si hem de continuar parlant de participació o hem de parlar d'altres conceptes com han sortit aquí, no? Coproducció, cocreació i en altres conceptes, innovació social, empoderament, no? Perquè, clar, això de la participació no és nou, és a dir, ja parlàvem de participació fa 15 anys enrere, fa 15 anys la Diputació de Barcelona ja promovia processos participatius als ajuntaments, els ajuntaments feien agendes 21, feien plans d'inclusió en participació, decidien els usos dels equipaments participadament, hi havia cogestió d'equipaments, això fa temps que ho tenim, no? I moltes decidien on ubicaven els elements, el mobiliari urbà d'una plaça... Per tant, tot això ja fa molts anys que s'està fent, no? Però clar, les coses han canviat, no? Ens ho il·lustrava molt bé en Carles Agustí, no? És a dir, quan era l'escenari, quan dèiem que la participació era la resposta,
Aleshores, quina era la pregunta? És a dir, vam començar a fer participació en resposta a què? I segurament el que hi havia aleshores era una societat que la percebíem com a més passiva, i per tant dèiem, si és veritat que cada 4 anys no n'hi ha prou, hem d'intentar implicar la ciutadania, hem de fomentar la participació perquè la ciutadania no participa. Clar, ara estem en un escenari radicalment diferent, és a dir, el problema ja no és una qüestió de passivitat, la ciutadania és activa políticament, el problema és un problema de desconfiança vers la política i un problema de solució de les seves necessitats més materials. És a dir, la crisi ens situa en què la gent vol participar per fer coses per resoldre els seus problemes. És a dir, abans dèiem participar per donar veu, perquè la gent tingui accés a la presa de decisions. Ara diem, la gent que participi fent i resolent els seus propis problemes, fins i tot. Per tant, la participació agafa aquesta dimensió més activa, més pràctica de fer, d'implementar solucions. Això vol dir que les pràctiques participatives que vam desenvolupar o de governança participativa que han desenvolupat diferents administracions, sobretot a nivell local, però no només, és a dir, tenim experiències a la Generalitat de Catalunya de processos participatius importants, amb el tema de gestió de l'aigua, per exemple, amb el tema d'ubicació de presons, amb el propi estatut es va fer un procés participatiu, per tant, experiències participatives bàsicament les hem viscut a nivell local, de promogudes per l'administració pública, estic dient, però també les hem promogut a nivell autonòmic. Deia, això vol dir que han fracassat absolutament aquestes experiències? Bé, en part potser sí, però tampoc totes. Aleshores, quins elements ens podem quedar d'aquestes experiències o com garantim que aquestes experiències puguin ser exitoses fins i tot en el moment actual? És a dir, sempre surten preguntes com ha participat prou gent, la gent que ha participat és representativa, el conjunt de participants és prou plural, han pogut dialogar entre si, han intercanviat arguments, tot això per què ha servit, han produït resultats, és a dir, hi han hagut impactes sobre la política, quins han estat aquests impactes, per tant, aquestes qüestions que sempre surten al final dels processos participatius i que moltes vegades tenim respostes negatives, és a dir, no participa prou gent, no són representatius, no són prou plurals, al final ha quedat en un calaix, això no ha servit per res, hem de mirar la manera de donar-hi una mica la volta. I tot això passa per avaluar aquests propis processos i per tenir com a mínim alguns criteris que ens inspirin a l'hora de dissenyar i de planificar aquests propis processos. Ens comentaven algun dels companys la importància del mètode. El mètode és important, és a dir, és important tenir bons mètodes, dissenyar bé els processos participatius, que hi hagin dinamitzadors, que s'estructuri bé els debats, i la importància dels resultats. I hem sortit en més d'una experiència, ens ho comentava l'Eric, per exemple. És a dir, al final, si obrim espais de participació, això ha de servir perquè serveixi per alguna cosa, perquè s'implementin les solucions. I aquesta és la principal crítica que fan els ciutadans i que han fet sempre en els processos participatius. Si els fem participar en el debat i després això queda en un calaix, això no s'implementa. Per tant, la voluntat política i el compromís polític per implementar les solucions dels processos participatius em sembla que és un element clau. Deia algunes experiències, per exemple, en el tema de l'aigua, dels processos participatius de gestió de conques hídriques a Catalunya, un dels problemes va ser un procés molt exitós. I què deien els participants? Deien, estem supersatisfets amb el procés s'ha fet de forma fantàstica, però estem insatisfets amb els resultats del procés. No ens agraden els resultats, al final no s'implementaran, no? És a dir, al final el problema el podem tenir si la participació, com ha passat molt, no acaba salvant aquesta situació de desconfiança. És a dir, si acaba generant més desconfiança, perquè si no s'implementen els resultats es genera més desconfiança. Deia, en el cas de l'aigua, una de les coses que va passar, la ciutadania feia propostes amb una visió totalment integral, holística, és a dir, per resoldre els problemes de la gestió de conques hídriques a Catalunya, el que necessitem és un altre model urbanístic, un altre model turístic, no sé quines accions en l'àmbit d'agricultura, etcètera. Clar, qui impulsava el procés participatiu? L'impulsava el Departament de Medi Ambient i Habitatge, aleshores. Resposta a l'administració. Bé, totes aquelles propostes, accions que tinguin a veure, que siguin competència del meu departament de Medi Ambient i Habitatge, les implementarem, les incorporarem al pla de mesures. Les altres accions, aquestes, les enviarem als departaments corresponents i ells decidiran què fan. Què va passar? Primera, que els departaments corresponents, agricultura, política territorial, obres públiques, etc., no es van implicar en aquest procés participatiu i que després tampoc van implementar les propostes que havien sortit d'aquest àmbit. Per tant, no es van rebutjar aquestes propostes, però
per la fragmentació pròpia de l'administració no es van acabar implementant. Per tant, tenim un problema de fragmentació, de manca de transversalitat a l'administració important, cosa que la ciutadania no ho té, que té aquesta visió més holística, més general. En el cas de la Mesa de la Muntanya d'Aragó, per exemple, el mateix, és a dir, els participants satisfets amb el procés i insatisfets amb els resultats. I en aquells casos en què s'han implementat les solucions, la participació serveix. La participació serveix per millorar les polítiques, per transformar la realitat. Tenim alguns municipis, per exemple, el cas de Figaró-Montmany. És un municipi que fa 10 anys que està fent pressupostos participatius i està implementant els resultats. I el municipi ha canviat, s'ha transformat. És a dir, si s'implementen els resultats, la participació realment té utilitat i serveix. Com us deia, i vaig acabant, a mi em sembla que hem de posar sobre la taula, i totes les exposicions ho han posat, i això m'ha semblat molt interessant, és a dir, hem posat sobre la taula que estem en un altre moment, que seguim parlant de participació però fem coses diferents, i per tant que treballem en l'àmbit de la coproducció, de la cogestió, de la cocreació, i per tant no és tant fem participar la gent perquè digui la seva, sinó també impliquem-los en la implementació de les solucions. Per tant, aquest és un canvi important. Internet ho transforma tot, és evident que internet ens canvia l'escenari, s'ha dit també, és a dir, ens obliga a pensar en noves maneres de fer, en noves maneres de gestionar. I al mateix temps vivim també en un moment en què es redueix el paper de l'administració pública. I per tant, davant aquesta reducció, o ens n'anem cap a escenaris en què es governa des del mercat o reforcem el pes de la societat civil. I aquest és l'altre escenari més participatiu en aquest sentit, que em sembla interessant, amb experiències del que en diem innovació social. I per acabar, amb aquest concepte d'innovació social. Clar, quan parlem de participació, participem en què? Participem en els afers, en allò que és públic, entenent el públic més enllà de l'institucional, el públic com el col·lectiu. Per tant, participem en els afers col·lectius, però participem en la política, per tant, en els afers col·lectius, per prendre decisions. Per tant, traslladar la responsabilitat o la implementació a la ciutadania no ha de voler dir no traslladar també la presa de decisions. Hi poso un exemple. A Sant Joan de Vilatorrada, crec que era, l'AMPA, l'Associació de Mares i Pares de l'Escola, decideix, com que té una sèrie de problemàtiques a l'escola i la Generalitat, per manca de recursos, no pot fer-hi front, diu, molt bé, solucionarem nosaltres els problemes de la nostra escola. Per tant, anem a pintar les parets, anem a buscar recursos per posar el mobiliari, etc. Per tant, és l'AMPA la que acaba resolent els seus problemes implementant solucions. Clar, quin és el problema? Ostres, la Generalitat podria dir, bueno, molt bé, doncs que tots facin igual. Em rento les mans i, per tant, que cada AMPA s'espavili per pintar les seves parets, per anar resolent els seus problemes de les seves escoles, dels seus instituts. On està la diferència entre traslladar la implementació únicament i la presa de decisions, entre la Big Society del David Cameron o la Caritat, que la Caritat, és a dir, moltes d'aquests programes, el Gran Recapte, la Marató, al final també són mesures d'implicació de la societat civil, que està molt bé, però que es queden en aquest estadi. On està el pas afegit? En traslladar també la presa de decisions. Per tant, els de Sant Joan de Vilatorrada, què han de dir? O què van dir? Molt bé, pintem les parets, comprem mobiliari, ens arreglem l'escola, però deixeu-nos decidir també quin és el projecte educatiu d'aquesta escola, com ens organitzem, per tant, pintem parets, però també decidim. I això és empoderar, que crec que és el concepte clau a través del qual hem d'entendre la participació avui en dia. Per part meva, res més, he complert amb els meus 10 minuts. Moltes gràcies. Per opinions, comentaris, preguntes a la taula... Ho han fet molt bé. Dubtes també de les experiències? Algú de la taula que vulgui afegir alguna cosa? Carles. Jo, lligant amb tu, deies que feies un resum, però alhora ens incitaves a intervindre. Sí que m'ha incitat una cosa, sobretot el punt, molt d'acord amb tot el que has dit, el punt de si el concepte participació, el terme ja en terrenys terminològics fins i tot, participació ciutadana recull tot el que fem. Jo soc dels que defenso que no, que ens ha quedat antic, o no sé si dir-ho d'aquesta manera, ha quedat com una cosa fins i tot acadèmica, d'una gent que pensa que fa unes coses, uns processos participatius concrets, unes reunions, i clar,
el que fem avui en dia va molt més enllà. A Barcelona, ho he comentat abans, no sé, la meva tasca en aquest cas al govern de la ciutat és la relació administració-ciutadans, tot, tant individuals com associats. Això va molt més enllà del concepte clàssic de participació ciutadana, no? Inclús quan expliques, no, el que fas anecdòticament, amb gent potser no tan polititzada, o, tu què fas? Participació ciutadana. I hem de pensar una mica, no? Això què és? Bueno, això sí, a la universitat, acadèmic, no sé. Que a veure si tu dius, i tu què fas? Doncs mira, estem fent un portal de govern obert per garantir transparència, dades obertes, la casa de les idees. Ostres, que interessant això, és interessantíssim i enganxa molt més, no? Llavors, aquí és que el terme falla, no? Si la percepció és diferent i una és difícil i l'altra la gent l'entén més, és que el terme ens falla. Llavors, només una cosa, abans m'he oblidat de dir, les 10 experiències guanyadores de Casa de les Idees ho teniu a la web, que és lacasadelesidees.cat. Si entreu allà podeu trobar, doncs, una mica el resum de tot el que era, les 10 guanyadores, etc. Només dir-vos que en relació al projecte tècnic podeu clicar en el link del centre d'estudis i accedireu directament al contingut del document, vull dir que pel sabastar l'accés del públic per llegir-lo, etc. Gràcies. Per acabar, una mica lligant amb el que deia el Carles Agustí, jo completament d'acord, no?, amb les limitacions del terme, no pel terme en si, perquè segurament també és com s'ha aplicat, no?, però els processos participatius que hem viscut en els últims anys ens han portat molt a entendre el concepte de participació com l'administració des de dalt, no?, dissenya processos participatius i diu a la gent que vingui a participar. En canvi, l'escenari actual, que té més a veure amb el que deia el Carles, no?, de relació administració-ciutadania, l'administració diu, molt bé, jo entenc que la ciutadania té els seus espais de participació, que la ciutadania està a la xarxa, que la ciutadania es mobilitza, que la ciutadania busca solucions, i jo el que faig és intentar veure com em puc relacionar amb aquesta ciutadania. Jo obro diferents canals i diferents maneres de fer-ho. Per tant, és una mentalitat, una forma d'entendre-ho bastant diferent. És a dir, no, jo sóc l'administració i et vinc a dir com has de participar, que una mica és el que passava abans, a dir, val, entenem que tots participem, no?, i llavors anem a veure com ens relacionem, no? Per tant, crec que el canvi de xip és on estem ara, és una mica aquest, no? Creo que un tema importante también es, y que se está utilizando, porque finalmente las mismas palabras se utilizan para fines distintos. Estoy de acuerdo que entramos en un escenario de co-creación, co-gestión, etcétera, que quizás es más aproximado que el término de participación. Lo que pasa que también hay otra cuestión, que es, por ejemplo, las comunidades, ¿no? Entonces se habla del término, ahora todo el mundo, desde el marketing, etcétera, están hablando de captar comunidades, ¿no? Y lo que hay que entender desde la administración, desde las instituciones culturales, desde la universidad, etcétera, que si quieres formar parte de una comunidad, es una relación peer-to-peer, es una relación de igual a igual. Por lo tanto, me parece muy bien esta idea de gobernar con, en todo caso, y no para, y este giro hacia el procomún, hacia lo comunal, etcétera, o a trabajar con comunidades, significa que tú eres parte de la comunidad. Es decir, lo que no se puede plantear es que la administración como una cosa ajena a la comunidad. La administración, aquí, allí y en todos lados, es la comunidad. Eso es fundamental, es decir, se tiene que entender eso. O sea, en los procesos democráticos, ¿cómo se va a establecer una diferencia entre gobierno y la comunidad a la cual te diriges? Eres la comunidad, estás al servicio de la comunidad. Última intervenció. Vinga. Sí, justament per enllaçar amb això, i també em sembla que ho deia el Julen al començar el matí, que participació no s'acabi convertint en el que és la RSC a les empreses, és a dir, que no sigui una divisió o un departament que es dedica a la participació com hi ha un departament que es dedica a fer els informes empresarials que maquillen els teus resultats en quant a sostenibilitat, etc. Sinó que aconseguim que tant les administracions com les empreses ho integrin a dins del seu ADN. És el mateix que quan nosaltres diem intentem de fugir de les paraules innovació i social, perquè la innovació social ja és implícita, és a dir, qualsevol cosa que fem que tingui un valor afegit i que tingui un impacte social és innovació social, per tant, erradiquem-ho. És que jo ja no percebo res que no sigui actuar
i fent-ho d'una manera d'innovació social. Per tant, integrar-ho a l'ADN i que efectivament el govern no sigui AM, sinó que qui governa és el ciutadà i nosaltres hem de respondre al que la ciutadania vol i per tant les administracions el que han de fer, igual les empreses, perquè les administracions, òbviament, com tu has dit, cada vegada tenen menys protagonisme, entre altres coses, primer per la desconfiança i segona perquè no tenen els recursos, doncs que efectivament altres actors de la societat també agafin el protagonisme i creem aquest equilibri. Molt bé, moltes gràcies. Ho deixem aquí. Crec que just en temps. Gràcies.